Senyora vicepresidenta, com vostè. Bueno, abans ens combinaven a dir la veritat, tota la veritat i només que la veritat. Aleshores hem de dir tota la veritat. I la veritat és que vostè ha faltat a la veritat. Per què? Quan vostè fa l'exemple de que una família amb 2 fills té 0 punts i una família monoparental amb un fill té 3 punts, no estàs dient la veritat, perquè vostè sap que una família amb 2 fills té els 15 punts que en la proposta que està treballant este Consell se li atorga per l'altre fill. Claro, és que s'han de sumar punts, és que això tot suma. I per què li dic jo que millora? Mire, li vaig a ficar exemples concrets, de personetes concretes, perquè és el millor. Mire, amb la seva regulació, la del govern antic, que efectivament, així n'hi ha famílies monoparentals que ara se'ls dona puntuació que abans no se'ls donava. En base a quin decret? El que feren vostès. N'hi ha família monoparental de categoria general i de categoria especial. 3 i 5 punts, igual que les famílies nombroses, correcte? I vostè coincidirà amb mi que una família nombrosa amb 3 fills, amb mare o 2 pares o 2 mares, té menys dificultats que una família monoparental amb 2 fills. Té menys dificultats. No sé què tenen vostès contra les persones viudes, no sé què tenen vostès, però jo crec que els hem d'ajudar. En qualsevol cas, jo ja sé que tenen vostès problemes en les famílies monoparentals, però a vegades se'ls oblida que les persones viudes també són monoparentals. Pues tu tía ya lo arreglaremos, ya lo arreglaremos. Este gobierno lo arreglará, lo de tu tía. Entonces, lo de tu tía y lo de las tías de los demás. Entonces, ejemplos concretos. Por favor, silencio por parte de todo el mundo. Claro, es que vosotros arreglabais lo de vuestras tías y nosotros intentamos arreglarlo todo. Entonces, anem. Si me dicen les seves senyories, gràcies. Categoria especial nombrosa, 5 fills. Amb el seu govern, 19 punts. Amb la proposta que prepara el conseller Marsà, 50 punts. De 19 a 50, més que el doble. Família nombrosa de categoria general, suposant que té 3 fills i 2 coincideixen en etapa educativa. Amb vostès, 11 punts. Amb el decret que prepara el conseller Marsà, 18 punts. Un terç més. Claro, és que de 11 a 18, de 19 a 50, facin vostès orella. Família monoparental, categoria especial, 2 fills i menys del 75% de l'IPREM. El decret que vostès feren, efectivament. Esta normativa és seua. 8 punts amb vostès, 18 punts amb nosaltres. És que millora substancialment. Milloren les famílies nombroses i milloren les famílies monoparentals que per a vostès eren invisibles. Sap vostè que crec jo que era el problema? I vostè és jurista, senyora Català, igual que jo. S'ha d'anar a la font, sempre, als documents oficials, als decrets, a les propostes. Sap vostè on ha anat vostè? Això. Un diari molt volgut per mi, que és Les Provincias, però que va publicar una cosa que no era aixina, i és que la família monoparental tenia 5 punts, i no és aixina, n'hi ha 2 categories, general i especial, 3 punts i 5 punts, igual que les nombroses. La diferència és que amb el nou govern se millora, se doblen els punts de les famílies nombroses i les monoparentals. Amb l'antic govern, vostès a les famílies, a totes elles, fins i tot aquelles que aparentment vostès defensen més, no les defensaven. Ara sí que n'hi ha una política de famílies, de totes les famílies, això sí, encara que vostès es molesten les famílies monoparentals. Espere, de veres de cor, que vostès mai tinguin que ser una família monoparental sense voler-ho. Ho espere de veres, perquè no entenc aquesta postura d'injustícia que tenen vostès. Gràcies, senyora vicepresidenta.